La tornada a l'escola suposa una despesa adicional per a les famílies, uns diners que en alguns casos es poden reduir si se segueixen unes senzilles pautes. Des de l'Agència Catalana de Consum recomanen responsabilitat i mesura en les compres. Per exemple, és útil fer una llista dels productes necessaris, ja sigui roba, llibretes, plomiers o uniformes, sempre que abans s'hagi fet una valoració dels materials que es puguin reutilitzar. És important, doncs, mirar exactament tot allò que tenim, que podem reutilitzar, que podem passar dels més grans als més petits i que, per tant, sapiguem segur què és el que necessitem. I aleshores informem-nos, comparem. Hi ha molta oferta al mercat que s'ajusti en els nostres pressupost, que aquells preus estiguin completament coherents qualitat-preu. En aquest sentit, es recomana evitar les compres compulsives que puguin desequilibrar l'economia familiar i elaborar un pressupost previ adequat a la despesa disponible. També és recomanable conservar el tiquet de compra, ja que és la garantia per retornar un producte en mal estat. També s'ha de tenir en compte que l'establiment no té l'obligació de canviar un producte que està en perfectes condicions, almenys que no s'anunciï de forma explícita. Si es tenen en compte aquests consells, es pot evitar que la tornada a l'escola es converteixi en una nova Costa de Gener.